Obrim un canal de participació per a rebre les vostres queixes i denúncies. Connecta amb Vespre a la 2 a través del 93 582 3500, la web, el Twitter, el Facebook i vespreala2@rtve.es. Doncs aquí va el tema d'aquesta setmana que ens porta el Dani Martí. El proper setembre està previst que comencin les obres que faran que la C32, l'autopista de la Maresma, arribi fins a Lloret de Mar. Però en aquest municipi turístic de la Selva ha sorgit una plataforma d'entitats agrupades sota el nom Aturem la C32, que ha contactat amb Vespre a la 2. No volen que es faci aquesta obra d'allargament que tindrà o tindria una inversió de 71 milions d'euros. Avui al plató hi tenim en Joan Mora, de la plataforma Aturem la C32, veu contrària doncs, a aquesta obra de 6,5 quilòmetres i que tindria una durada de 2 anys. Mora és biòleg i doctor en Geografia i Ordenació del Territori. També tenim amb nosaltres en Felip Rigat, que és director general d'Hotels Rigat i vicepresident del Gremi d'Hotelers de Lloret de Mar, que el Gremi és un ferm defensor de la necessitat que la C32 arribi a Lloret i volen que es faci de totes totes. Solucionarà una reivindicació o solucionaria una reivindicació històrica a la Selva, al litoral, com també ha dit el conseller Santi Vila. Aquest allargament, diuen, permetrà solucionar els embussos que arrosseguen les carreteres de la Costa Brava Sud, aquelles que connecten Lloret amb Blanes. Els agraïm, de veritat, tant a Felip com al Joan, la seva presència aquí en directe al Vespre a la 2, aquest col·loqui i la voluntat d'argumentar allò que des de punts de vista contraris creuen que és el millor per Lloret de Mar. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Permeten que primer veiem el vídeo i la gent sàpiga de què va? Molt bé. Gràcies. Si circulem per l'autopista C32 poc abans d'arribar a Blanes, un desviament ens obligarà a sortir-ne. No arribarem a Lloret. L'autopista continua sense servei, uns 600 metres més, i s'acaba de sobte en un petit mur blanc. Per davant, camps de conreu, prats i boscos. A partir de setembre i des d'aquest punt és previst que comencin les obres per perllongar 7 quilòmetres l'autopista fins a fer-la arribar a Lloret. Però a Lloret no tothom hi està d'acord i diversos grups han constituït la plataforma Aturem l'autopista C32. Hem anat a trobar alguns dels seus membres molt a prop d'on hi hauria de passar el futur traçat d'aquesta autopista. Estem parlant d'una carretera que ens hipotecarà de per vida els paratges naturals i culturals de Sant Pere al Bosc, l'Àngel, les Alegries, a Lloret i el Pilar Blanes, i per tant és un projecte que trinxarà el territori i que no podem permetre. Sempre ens venen aquesta prolongació de la C32 com la solució als problemes de mobilitat de la zona. Nosaltres, des d'un bon principi, hem estat d'acord que hi ha un problema de mobilitat a la zona i, per tant, volíem presentar alternatives per solucionar aquest problema de mobilitat. No som uns no a todo, sinó que proposem alternatives i creiem que les alternatives que proposem són més sostenibles tant econòmicament com mediambientalment. Aquesta carretera s'haurà de finançar amb diners de la Generalitat d'aquí 5 anys, quan finalitzi la concessió de l'autopista C32 i llavors, si no es tenen aquests diners per rescatar l'autopista, es contempla en un conveni signat amb Abertis per la Generalitat que es renovi la concessió de la C32. Llavors nosaltres el que pensem és que aquesta inversió en aquesta carretera l'únic que vol perpetuar és la concessió de l'autopista de la costa, de l'autopista C32, en detriment del nostre territori, del nostre entorn natural i de l'eficiència o no d'aquesta via, que pensem que les alternatives solucionen el problema de la mateixa manera que ho fa l'autopista. Però a Lloret també hi ha qui considera urgent i absolutament necessària la perllongació de la C32. Els qui més s'han significat són els representants del Gremi de l'Hostaleria. Arribar a Lloret avui en dia és una odissea, inclús quan no hi ha trànsit, per les infraestructures que tenim, a part del risc que suposen, i considerem que realment, en les dates que estem i pel que Lloret representa, necessitem unes infraestructures evolucionades al moment, com és tota l'arribada des d'Europa. És necessari perquè realment ajudaria molt a desestacionalitzar, sobretot molt amb comerços, amb restauració i, com no, també amb hostaleria. Aquest projecte ha tingut el consens de Convergència i Unió en el seu moment quan el va redactar, ha tingut el consens del govern tripartit, per Esquerra, per Partit Socialista, per Iniciativa Catalunya Verds, quan va aprovar per el propi govern com finançar-lo, i l'únic que hem fet nosaltres és reduir l'impacte del mateix projecte i voler tirar-lo endavant.
La Generalitat obre les portes a dialogar i intentar trobar la millor solució pel projecte i ha impulsat un procés d'audiència pública. En aquest moment el que hem fet és obrir un procés d'audiència pública que finalitzarà a mitjans del mes de maig, a pràcticament més d'un mes, en el qual hem de mirar que amb els ciutadans es puguin presentar les seves al·legacions al voltant d'aquest projecte. La perllongació de la C32 es farà si, un cop presentades i estudiades les al·legacions dels ciutadans, continua el consens polític sobre la necessitat de fer-la. Doncs comencem aquest debat ràpidament amb el Felip Rigat. Felip, des del Gremi d'Hostaleria estàvem sentint aquest reportatge al Dani Martí. Creieu que sí que són necessaris aquestes obres d'allargament? Per què, bàsicament? Bueno, primer, no és un projecte que sigui nou, s'ha treballat des de molts àmbits i, per no repetir-me una mica el que hem sentit en el vídeo, ha sigut un procés que ha agafat moltíssims partits polítics, moltíssims tècnics diferents, s'ha parlat sempre de la forma de finançar-ho, per on passava, havia sigut un projecte molt agressiu. Nosaltres creiem que és important, no solament per l'accés de la vila turística que és Lloret de Mar, és una de les principals viles turístiques del nostre país, sinó que a més per la qualitat de vida del ciutadà. El ciutadà de Lloret no pot permetre que passi per al mig de la seva població un volum de trànsit tan gran, i no solament per el que parlem d'avui o temporalment, sinó en el futur el tema s'ha de buscar una solució pacífica, tranquil·litzada i negociada. Fa temps, Joan, com dèieu, però ja aturem C32, que esteu formats, com ha sentit el vídeo, per diverses entitats. Quines alternatives? Perquè de fer-se s'ha de fer aquest allargament? Creieu que s'hauria de fer aquest allargament? S'hauria d'evitar aquests embussos, aquests problemes? Nosaltres estem totalment d'acord en que existeix un problema i s'ha de resoldre, però nosaltres ja fa molts anys que venim dient que el que s'ha de fer no és obrir un nou corredor per una zona tan especial mediambientalment parlant, sinó que s'ha d'aprofitar les infraestructures que ja existeixen. Llavors nosaltres el que volem és que no només s'estudiï la proposta d'aquest traçat, sinó que s'estudiï les alternatives, que seria, per exemple, desdoblar la carretera actual que hi ha entre Blanes i Lloret, i que de fet és la que suporta la major part del trànsit. Pensem que els estudis de l'autopista diuen que trauran 3 de cada 10 vehicles d'aquesta carretera, però clar, els altres 7 seguiran patint aquestes cues i aquests col·lapses. I nosaltres el que volem és que es desdobli aquesta carretera i es facin les rondes de Blanes i Lloret, que actuaran de variant eficient per la mobilitat interna, per no haver de creuar el municipi. Vostès creuen que aquestes alternatives són bones, no són bones, o hi ha alguna més darrere, com hem pogut sentir amb algun argument que deu el vídeo, que políticament interessa altres coses? Jo crec que tots aquests projectes, inclús el que proposa des de la plataforma, no té per què ser dolent en si. El que passa és que és totalment insuficient, perquè pensem que és un projecte que té que tota la zona de connexió de Blanes i Lloret cada vegada està més interconnectada. Cada vegada, a més, els dos vorals s'està convertint en una avinguda, com ha passat a Girona, a l'avinguda de Barcelona, avui dia existeixen unes rondes i tot aquest trànsit que passava avui seria impensable. A Barcelona, rondes, no vull entrar en el que significa tot això. Però realment l'única solució per interconnectar i que hi hagi una possibilitat en la Nacional 2 en el futur, és una població turística, no ens oblidem, que la ronda es pugui financiar, que té que passar, nosaltres volem que passi sota amb aquests 2 túnels que n'hi ha, sobretot el túnel de l'Àngel, que passi per sota del paratge que nosaltres també volem preservar el màxim possible, i volem que hi hagi un compromís dintre de la responsabilitat que té protegir la vida i l'economia de les persones, un compromís entre el que es pot fer i sigui acceptable, perquè no diguem que no és perfecte, però sí que és acceptable. Sí, acceptable. Cadascú té la seva part de raó. El que passa, Joan, que molta gent deu pensar, caram, si em fan l'autopista, allarguem aquests 7 quilòmetres, sembla ser que seria peatge gratuït, no? Vull dir, mentalment, parlo ja de la gent que venim de fora. És un ramal, és un ramal. És un ramal, no? Que és un ramal, total, no paguem, arribo molt més ràpid, m'estalvio això. Sí, però això de gratuït és una... És contradictori, no? Perquè ho pagarem entre tots. Vull dir, no és una infraestructura que faci la concessionària gratuïtament, no és una ONG, sinó que és una obra que és molt costosa, molt més que les alternatives, i que com que la Generalitat no té diners... Parlant d'uns 71 milions d'euros. 71 milions d'euros, més estudis i cap d'obra, 77 ens aniríem. I aquests diners els finançarà la concessionària d'autopistes, i si d'aquí uns anys no s'ha induït prou trànsit, ho haurà d'acabar pagant la Generalitat. I si no és així, doncs s'haurà de renovar la concessió. És una mica el que denunciaven vostès, aturem C32, amb Abertis, perquè estem parlant que tot això portaria...
guanys per Abertis, evidentment. Sí, el 2021 finalitza la concessió de la C32, és a dir, tots els gironins estem condemnats a pagar per desplaçar-nos fins a Barcelona. I el 2021 això pot acabar-se quan finalitzi la concessió. Si inverteixen aquest nou ramal, vol dir que allargaran un altre cop la concessió i després ara aquest nou ramal es projecta un carril més un carril, després faran el 2+2, vull dir, serà el començament d'una sèrie d'inversions i sempre estarem pagant per anar a Barcelona, tot i que nosaltres el cost més alt que creiem que és un cost mediambiental per al lloc que farà malbé. Com ho veu vostè? No vull que s'enfrentin, però sí que escoltes, analitzes... Jo que es protegeixi... I sobretot fem arribar a la gent que venim a Lloret, bàsicament... El debat mediambiental és, diguem-ne, una vegada es fa, diguem-ne, no té retorn. Tu valores en general, és el debat que tindria que ser important. L'econòmic, l'he sentit diverses vegades, i ara faria l'exercici de dir l'autopista del Maresme, si el debat és econòmic, per què no ho retornem? Ho paguem entre tots i no ho retornem. Si és perquè ven gratuïtament, que tenen raó, a la part de Lloret, la que estem defensant nosaltres, és gratuït. Vull dir, és gratuït la part de Lloret. L'altra s'hauria de veure. Jo penso que hi haurà variacions econòmiques que no solament és l'ampliació de l'autopista, tampoc penso que a la llarga, si la rep una altra administració, el manteniment, no sé com aniria això. Jo crec que són tots els dubtes generals, però no crec que sigui el moment ara de discutir això, sinó el moment ara és el mediambiental, penso que és el més. Nosaltres, evidentment, carregar-nos arbres, si no... Jo quan vaig veure el projecte la primera vegada era una aberració. La primera vegada, no aquest projecte, sinó el que havia abans. Era tremendo, la part de Popalús era un gran complex, era autopista, en no sé quantes cabines de peatge, un tema d'infraestructures, que posaven hotels, i ho veia una barbaritat. I el que vaig veure la segona vegada, que inclús l'han reduït després, excepte la part de Popalús, que hi ha una divisió per poder fer la ronda de Lloret i que es pugui distribuir, veig 4 viaductes, veig 2 túnels, ara passa per la zona, diguem-ne, que hi ha una vaguada important, segueix una certa línia d'alta tensió. Ja ho dic, és un projecte acceptable que, amb els beneficis que portarà la població en els pròxims temps, jo crec que és imprescindible a nivell turístic, com a gremi hotelers està claríssim, com a economia, però penso que és un projecte bo. I a més del consens, Joan, també, i Felip, de tots els partits polítics que han estat a la Generalitat i estan a la Generalitat en els últims 15 anys. Per tant, es fa difícil pensar que no es portarà a terme. Jo abans de seure aquí dic, Joan, això comença al setembre, diu, veurem si comença, no? I és veritat que ara els ciutadans, la gent de Lloret, és com ens explicàvem al vídeo, han d'explicar si estan d'acord o no. Aquest projecte és de final dels anys 90 i pel camí han caigut ja altres trams. Ha caigut el tram fins a Tossa de Mar, ha caigut el tram que connecta amb la Nacional 2. Per què? Perquè són molt costosos i tenen un elevat impacte ambiental. Jo crec que amb això passarà una mica el mateix. Si valorem l'impacte ambiental i l'econòmic, és millor apostar per unes alternatives que no tinguin aquests impactes i resoldràs els problemes en la mateixa mesura. Però com que la qüestió econòmica ara mateix és un fet important per realitzar noves infraestructures, doncs sembla que això està apretant perquè s'aposti per aquesta nova via en lloc de desdoblar i fer les noves rondes. Serà una mica la veu del ciutadà Lloret el que decidirà, doncs? No ho sé, perquè jo crec que a vegades s'ha de fer la responsabilitat de decidir amb unes bases i potser la plataforma, hi ha gent de la plataforma que jo conec que sí que ho sap perfectament, que portem uns quants anys desenvolupant un pla operatiu de reconversió turística de Lloret de Mar. La Generalitat de Catalunya fa poc, i ho va publicitar per tot arreu, va acceptar Lloret com a pla pilot. Això significa una prioritat en les infraestructures, possiblement aquesta partida i tot, sent la part d'infraestructures, la B1 i la B2, que era ampliació de l'autopista, serà ramal, estic totalment d'acord, i la segona és la ronda. Vull dir, si s'ha de portar un pla pilot, el primer que han aplicat és aquest. Per això, segurament, des de l'administració parlen de consens i parlen perquè, evidentment, s'ha signat aquest amb l'Ajuntament, amb la Generalitat i a la Mesa de Turisme i representa, diguem-ne, moltes associacions, molts particulars, empresaris del turisme que demanen, no solament hi ha 40 punts. Joan, anem acabant. Veieu vosaltres, aturem C32, que això pot canviar o això que deia que al setembre sembla que... Nosaltres estem convençuts de que això canviarà, perquè cada vegada, quan li expliques a la gent el projecte i quan li expliques que existeixen alternatives, no ho entenen molt bé perquè s'està apostant per aquí, perquè parlant també de turisme pensem que Lloret
té a 10 quilòmetres l'AP7, que és per on entra tota la gent de la resta de l'estat espanyol i de tot el món, pràcticament. I que hi ha molt turisme, vull dir. En aquesta carretera no s'hi efectuarà cap obra i és una carretera amb una alta accidentalitat. Vull dir, si es vol apostar realment per beneficiar el turisme, doncs s'hauria d'apostar per desdoblar altres carreteres. Però nosaltres estem convençuts que la gent, a mesura que es vagi posicionant, doncs crearà un debat que els polítics hauran d'estar amatents, més ara que venen les eleccions. Joan, t'agraeixo que hagi vingut aquí a donar la cara a explicar aquests arguments. Felip, també. No sé si volies dir alguna coseta. No, però m'agrada que hagi dit de les eleccions, perquè possiblement ha donat més veu, que està bé que tinguin veu i que tingui la que sigui necessària, però potser més veu aquest debat, possiblement perquè serà un període electoral. Doncs gràcies, i el que ha de sortir guanyant és Lloret, això està clar. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Els dic que no marxin, perquè ara anem a saber quin temps farà. Connecta amb Vespre a la 2 a través del 93 582 3500, la web, el Twitter, el Facebook i vespreala2@rtve.es.